Confecomerç presenta Principis per a recuperar els principis. 4 conceptes molt bàsics per a intentar que la pròxima gent no ens agafi a contrapeu. Pròxim. Açò és a prop i açò és lluny. Açò és el prop i açò és un arrop. El teu iaio comprava a prop. Aristòtil comprava a prop. Portem milers d'anys comprant a prop. Per què hem deixat de comprar a prop? A la Comunitat Valenciana hi ha 50.000 comerços que estan a prop. Catalina compra a prop. I compra el que està a prop perquè paga els impostos a prop. I amb aquests impostos es fan coses a prop. Xiquets, vosaltres on voleu el parc? A prop! El col·legi? A prop! I l'hospital? A prop! Queda clar. Fresc. Ací hi ha una norma mig universal. Si ve congelat, està gelat. Si ve de prop, està fresc. Acabat d'agafar, acabat de traure, acabat de tallar, amb tot el seu sabor i els seus nutrients intactes. Xiquet, veu-te el suc, que se'n van les vitamines. Fresc, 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 un refresc. No fresc. Anem a veure. Si ve del Japó, no està fresc. Si madura en un contenidor, no està fresc. Per què compres en el mercat? Perquè tenen producte fresc. I per anar acabant, pensa que si compres productes d'ací, es continuarà plantant ací, continuarà creixent ací i sempre podràs menjar producte fresc. Però com els nostres productors deixen de produir ací, quan es lia una bona ens anem a menjar una molt fresca. Sostenible. Això és un envàs sostenible. Sostenible perquè sosté els recursos i els nivells de CO2. Com el xicotet comerç, que també és sostenible. Sostenible perquè sosté el teu barri i la teua economia local. I és sostenible perquè ho sostenen Jordi i Maria i el sosté Juanma, que ara està tocant un fa sostingut, però s'alça a les 7:27 del matí per a sostindre la seva família. I se'ls emporta el cap de setmana al camp per a que entenguen per què cal sostindre el planeta. I recorda que si compres una cosa sostenible, però ve per terra, mar i aire, doncs igual ja no és tan sostenible. Humà. Això és un humà. Això una mà. I aquest és Damià. Damià és un humà que treballa en un comerç de proximitat. I té igual que busques una nevera o una xemeneia de propà. Sempre t'atén amb un somriure molt elegant. I si es trenca un producte que li comprares a Damià, Crida Damià. és el que té el comerç de proximitat, que t'atén Damià, no una màquina amb veu de marcià. Que sap el que t'agrada i et parla en valencià. Així que si em permets el consell, i espere que no siga en va, tria sempre que pugues un comerç de proximitat. Tria sempre que pugues un comerç més humà. Confecomerç, el bon comprar.